Josep Pla va néixer a Palafrugell el 1897 en una família de petits propietaris rurals. Va estudiar dret, però no exercir mai, perquè es va dedicar de ple al periodisme, que esdevingué la seva passió i el seu mitjà de vida. Com a redactor i col·laborador en diverses revistes de l'època, va viatjar sovint per Europa. Va treballar com a corresponsal del diari La Publicitat i de La Veu de Catalunya. A partir de l'any 1939, es va instal·lar al mas familiar de Llofriu, on va dedicar-se a escriure en castellà, per raons de força major. Josep Pla, com Sagarra, es mantingué al marge de la influència noucentista. La seva vasta obra és un variat mosaic reflex de l'època que li toca viure. Amb una pluma colorida on predominen els adjectius, analitzà minuciosament tot el que va viure o va observar, com per exemple el paisatge, el país, la gent, la gastronomia, la història, etc. Les obres que cal destacar són El quadern gris, que el va publicar el 1966, i El carrer estret, que el va publicar el 1951.